el té tot en este tema. Tot, absolutament tot. El que volem és que es faci el més pronte possible. El que volem és que es faci de la millor forma possible i que als financers les costi el menys possible. I per això, nosaltres avui, responsablement, continuarem a apoyar este projecte, que encara que en matisos, o que n'hi ha en matisos que no ens agraden, nosaltres, per responsabilitat i perquè la gent gran de Vinaròs necessita una residència de la tercera edat, votarem a favor. Moltes gràcies. Bé, me toca clarificar unes coses que han hagut al llarg del, del debat. I en primer lloc és que, bé, quan uns regidors de l'Ajuntament, per les circumstàncies que sigui, s'ausenten, us ho comuniquen a l'alcalde i per normativa, si és més de 8 dies, que no sé si els dos membres del Partit Popular que falten, perquè no tinc informació, seran més de 8 dies, doncs ho tenen que comunicar per escrit. Vull dir que no me tire la culpa a mi de que no han assistit dos regidors del Partit Popular perquè aquesta alcaldia no sabia en absolut que aquests dos regidors anaven a formar el ple. Perquè la veritat, vull dir, inclús aquesta ausència d'aquests dos regidors pot fer pensar si no hagués canviat el vot del Partit Popular havent els 10 membres. Vull dir, aquesta és una incògnita que el portaveu del Partit Popular tindrà que clarificar